definit del tot què vol dir proximitat. La Generalitat considera que és proximitat el que el productor ven directament o mitjançant només un intermediari, però no en delimita la distància. Quilòmetre zero és un concepte del moviment slow food, per al que es produeix a menys de 100 quilòmetres, tot i que no té cap reconeixement oficial. Front comú a Tarragona perquè el comerç de proximitat torni a ser l'opció preferent dels consumidors. Que me lleve un despertador. Què vols, analògic o digital? És igual. És un cop de mà al petit comerç en temps de compra online i de grans superfícies i saber explicar als compradors els valors de la botiga de tota la vida. Digue'm un motiu per comprar de comerç de proximitat. En el meu cas, que tracto amb flors, les flors són més fresques, perquè venen dels hivernacles d'aquí al costat i arriben a la botiga més fresques. Doncs perquè són productes molt propers a nosaltres i de quilòmetre zero i frescos. Ajudes a la gent del teu barri o de la teva ciutat. Fer teixit social. Pues el producte és més fresc, recient collit, saps realment d'on ve, collit pagesos de la zona. Reverbera en la pròpia ciutat, perquè els comerços paguem els nostres impostos a la ciutat, vull dir que és com un cercle tancat que tot ens afavoreix. És poder tindre el contacte humà, no amb màquines. Gràcies al nostre compromís canviarem Els nostres hàbits De consum i així Canviarà el planeta.